Vale. ¿Qué está? ¿Te dolía? Però guarda-lo. Quiere ver, que ya no se lo... No me fareu creure. No. Però per posar les claus, per exemple. Pell va soltera. Pell. Això. Aquí. I ara aquest bri. Aquí. Per davall. I se trava. I ja està. Sí, clar. Jo ho he vist amb en Noé, que tampoc no... Espera. Sí. Ara unes vestidoretes, ho hem de fer bé. Perquè jo això sempre ho mac, és primer, Antònia. Sí. La se torna. Bé, tu ho faràs, eh? Una que se digui que ah, ara t'he fet així. Vols un així? Sí. És que aquests vins són fatals, ja se m'espanya i tot. Un així i un així. Ara intento enviar aquest. Ara tenc aquest. Tenc aquest. És preciós. Mira, així. Sí. Ara aquest. Sí. Ara què és? Sí. I aquí? Sí. Sí. Aquí dos impressions. Això aquí se m'ha de fer. Bé. Així. Així. Per començar pel que vulguis, eh? Sí. Un darrere l'altre. I aquesta passa per aquí. Ara què és? Ara què és? Jo penso que m'hi un cop i ho fico a treure. Aquesta és més forta. O se n'ha d'anar d'aquell i no ha vipus? Jo vaig quitar-me les pinces perquè no ho tinc.